avui aquí a l'Ella. En aquests actes del Correllet, quan nosaltres ho fa 6 anys ja que estem amb el Correllengua. Això, aquest senyor que ja ha sentat aquí a primera fila, que és el president de la Cal, i té bastant a veure amb que s'hagi donat aquesta tan agradable circumstància. Vam començar amb Pedrolo, vam seguir amb Espriu, després amb Pere IV, amb Xirinats, l'any passat amb Miquel Martí Pol, i enguany la primera vegada que el Correllengua homenatja una dona, en aquest cas la Maria Mercè Marçal. Nosaltres vam muntar expressament i el vam estrenar el dia de l'inauguració al poble de l'autora, a Ivars d'Urgell, aquest recital, aquesta composició, que l'hem titulat amb tres paraules que són fonamentals tant en la seva obra com en la seva vida. Tres voltes rebel. Vençudes, no ferides a l'arrel, a l'arrel i a l'escorça, marcades per l'empremta cruel, sense remença del silenci, del glaç, del glaç, del glaç, del glaç. D'un sol cop d'ull em sedueix de veure en el mirall dels meus versos, dels meus llibres, una serp i les seves mudes de pell, mudes que parlen i alhora resten mudes. La serp potser és com aquella que la meva mare em deia que hi havia dalt d'un sostre mort. La seva intenció era d'evitar que m'hi enfilés per una escala de mà massa insegura, però jo pujava sigilosament fins que dos o tres travessers abans d'arribar al capdamunt la veia. Veia la serp com es despertava i de l'esglai arrencava a córrer fins a baix de tot per tornar-hi un i un altre cop sense esmena. Temptació o repte, transgressió i mancança. L'escriptura. A l'atzar agraeixo tres dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. Maria Mercè Marçal. Cada dol al meu pau solitari, la closa del llibre amb l'oliva ferida, el tren d'oblit s'esquena a la valsina, i el gèsem i el d'aquest llunari. Torno al mirall al calaix de nit, esborro el rastre travessat de l'ullet, se'n va als dits la tristor. El fet que Maria Mercè Marçal i Serra naixés a Barcelona es va deure que la seva mare, que havia perdut el que hauria estat el primer fill de la parella en el part, va preferir donar llum aquest segon cop a la capital. Però la parella, Antoni Marçal i Maria Serra, eren pagesos al Pla d'Urgell, a Ivars, el que la poeta sempre va considerar el seu poble. Les xiquetes del meu poble seuen en cadira baixa, seuen en cadira baixa, amb l'ovo davant de l'omet i un drap tan llarg com un dia, sense pa amb xicolata. En un poble de la comarca que avui s'anomena el Pla d'Urgell, escriuria la Mercè, hi ha la masia que van construir els meus avis paterns. Ells venien de Sant Martí de Tous i d'Esparreguera. Només vaig arribar a conèixer la meva àvia, i per poc temps. Quan ella va morir jo tenia 3 anys. El meu primer record, que data d'uns mesos més tard, evoca un trasllat.
una mudança. Només dues imatges. Algú, potser el pare, feia entrar dins una saca per endur-se un gat que miolava i s'hi resistia. La meva mare plorava. Curiosament, en grec, el mot per dir trasllat, mudança, és metàfora. Un caprici lingüístic, potser irònic, lliga, doncs, el meu primer record a la poesia. Les xiquetes del meu poble s'hi feien punt de cava, s'hi punt de cadeneta o punt d'escapulari i cantaren allò, i cantaren allò de muntanyes nevades. De la meva infantesa me'n parlen algunes fotografies i hi ha una, diferent, que a la mare no li agradava gens, com si li fes retret. S'hi veu una nena, amb la cara i la bata brutes, amorriada, que mira amb desconfiança cap a la càmera mentre cerca, sense gaire esma, una flor de ametller a la mà. M'havia escapat, sembla, a fer un tomb per la finca, per veure els arbres. Em vaig perdre, i la imatge fixada correspon al moment en què em van trobar. Però en cap fotografia no em puc veure en companyia de la meva mare. La seva presència és indirecta, a través dels cabells ben pentinats enrere, dels tirabuixons, a banda i banda, del llaç, que devia anar canviant de color, fent joc amb el vestit, senzill, però curiós, net i planxat. Tanmateix, si bé al meu pare li dec l'estímul cap a la cultura, a la mare, que era una excel·lent recitadora de poesia popular, li dec el sentit, la riquesa de la llengua i el cant. Les dones del meu poble, de matinet al tros, a les cullen patates, a les arranquen cels, o pedacen llençols, o passen agulletes, o passen agulletes, o suquen pa i sucre perquè em tornen de costura, perquè em tornen de costura les xiquetes del meu poble. I a les escoles nacionals i bars la Mercè comença els seus estudis, era encara ple franquisme i la mestra ni tan sols sabia català. Fins que el 1963, és a dir, quan tenia 10 anys, obté una beca que li permet anar a fer el batxillerat a Lleida. Allà va iniciar les seves lectures de literatura catalana amb autors com Maragall o Verdaguer. I l'any 1969 es trasllada a Barcelona per cursar la carrera de Filologia Clàssica. A la facultat coneix gent com Miquel Desclot, Antoni Batista, Jaume Medina, Xavier Vidal Folk i un ex-seminarista, Ramon Pinyol, també futur poeta, amb qui el 1972, és a dir, quan ella tenia tan sols 19 anys, es casa. Company, mosseguem la vida, que l'amor ens raixi dels llavis, farem un pacte de sang quan lluna plena s'ablam, farem un pacte de sang, una conjura de ràbia que ens faci estalvis del seny, que ens té la soga afilada. Company, mosseguem la vida sota la lluna granada. Company, mosseguem la vida que l'amor ens ragi els llavis. Company, mosseguem la vida sota la lluna granada. I ja abans d'acabar els estudis, la Mercè comença a donar classes de llengua catalana, una activitat de docència que es va convertir en la seva professió de per vida i que va exercir a l'Institut de Sant Boi de Llobregat i als instituts Maragall i Joan Boscà, amb dos, a Barcelona.
I durant aquella dècada dels 70, crea amb el seu marit, amb Gemma Armengol i amb Xavier Bru de Sala, l'editorial Llibres del Mai, amb la voluntat d'obrir l'espai a una generació molt jove i propiciar uns canvis d'envergadura en l'aleshores desestructurat panorama literari català. Llibres del Mai incluïa autors de les Illes i del País Valencià, i cal destacar, per exemple, la reivindicació que es va voler fer d'Agustí Bartra i l'aposta per Miquel Martí i Pol. L'editorial va tenir com a mentor Joan Brossa i com a col·laboradors en les il·lustracions pintors de la Volada de l'Antoni Tàpies i d'en Joan Pere Viladecans. Els ulls demanen unes altres paraules, noves paraules que eixamplin un espai. Les paraules demanen un camí que ens ascendent les noves petjades. Però el matrimoni Pinyol-Marçal, tot i que després seguiria mantenint una relació literària perquè ell es convertiria en un dels lectors de confiança de la poeta, dura només 5 anys. I amb el trencament, ella, la Mercè, es deslliga també del concepte d'esposa i del paral·lelisme que alguns volien veure amb una altra parella de l'àmbit literari, d'escriptors, de poetes, la que havien format dues figures senyeres de la nostra literatura, Clementina Arderiu i Carla Riba. Cosa que comportava, raona Marçal, una valoració molt concreta de les coses, perquè en el cas de Clementina tothom té molt clar qui és l'important. Clementina sempre queda a l'ombra d'Arriba. Jo vaig passar un temps amb la impressió de viure com a consort, de no ser prou jo. I estic convençuda que si m'havia de casar ho havia de fer amb ell, amb en Ramon. De persona no m'havia equivocat. Però evidentment les relacions de parella en aquesta societat topen amb molts problemes si et vols fer un estil nou de vida. I ara estic molt bé, ara em trobo més alliberada. S'ha obert a la nafra que no és tanqui, que no em venci cap àncora. Vençuda pels anys i per l'oratge i per la ruta, que cap pocit d'enyor no m'entrebanqui. Veure el velar salviva les parpelles per en mirar allà un desert obert de sobte en un deliri verd, i les cantar i un tal si les estrelles. Ja des dels seus anys d'adolescència a l'Institut de Lleida, en Marçal havia destacat la presa de consciència social i de país. I alhora que, influïda pel fenomen de la nova cançó, havia fet ja uns intents durant aquella primera meitat dels 60 d'escriure poesia en català, havia començat també a relacionar-se amb els grups nacionalistes d'esquerres. Una implicació que després es consolida durant els seus anys universitaris a Barcelona en un ambient receptor directe de l'esperit del maig del 68 i que va coincidir amb la darrera etapa del franquisme. El 1976, el mateix any en què amb el seu primer poemari, Cau de Llunes, guanya el Premi Carla Riba de Poesia, ingressa al PSAC, el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, on seria membre del comitè executiu. Participa a l'Assemblea d'Intel·lectuals, Professionals i Artistes de Catalunya i a les primeres eleccions generals després de la mort del dictador és cap de llista del BEAN per Lleida. Vestida sense o de la revolta encesa, al cim dels campanars desplegarem banderes, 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 banderes. Crea el Front de Dones, un grup on eren referents literaris personatges com Virginia Woolf, Sylvia Plath, Simone de Beauvoir o Marguerite Yourcenar.
i que es pot considerar el primer grup de dones feministes i alhora nacionalistes del nostre país. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrany i la por. El fum dibuixarà l'inici de la història com una aura de joia en tot el nostre cos. I plourà i farà sol i dansarem, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Però l'any 79, arran d'una important escissió en el partit, una bona part dels seus membres, entre ells Marçal, s'han desvinculat i funden una nova organització política, Nacionalistes d'Esquerra. Per bé que la Mercè va cada cop més centrant-se en la causa feminista. Indicarem la nit i la paraula dona i la paraula dona llavors creixerà l'arbre de per l'ambient feminista europeu que liderava en aquell moment la ja esmentada Simone de Beauvoir. Marçal no va voler tenir fills. Tenia horror de quedar embarassada, deia, perquè em feia l'efecte que la maternitat em clavaria en un lloc. Posaria una trampa de la qual no podria sortir. Però quan em vaig separar, vaig començar a considerar la maternitat com una possibilitat que se m'havia escapat. I un parell d'anys després de la seva separació, queda embarassada. Em descullo de tot per esperar-te, dels alfabets que he après i de l'escorça, tombo tintés, i amb un gest sense trampes tallo en rodó el cap de tot esquema. Però aquella situació en aquells anys i amb els costums socials d'aleshores la fa dubtar. La fa dubtar força i profundament. Jo, explicava, havia pogut estar una de les noies que en aquell temps anaven a Londres a avortar. Tanmateix, ella no ho va fer. Va acabar decidint d'afrontar la maternitat en solitari. Durant l'embaràs es va instal·lar al pis on vivia la seva germana, Magda, i allà mateix, en un parc natural, el 30 de novembre del 1980, va néixer la seva filla, Eura. I el fet de la maternitat té una molt important presència en l'obra de Marçal, i quan es refereix concretament al parc, la poeta parla d'una experiència dura i dolorosa, des del vessant físic i, sobretot, des del psicològic. Com si un tauró perrenqués una mà i tot seguit l'escopís a la platja i ella mogués els dits per manaments estranys els de la meva voluntat i ja no obeís més el meu cervell. Tal com el cap del gai decapitat obre i tanca la boca sense retorn, sense retorn. Jo contemplava aquell bocí de mi. Esdevingut ja per sempre estranger. I alhora imprès per sempre a cor i a sang. En el desig cicatrissat i en l'ombra
Cal dir també, però, i ho fem amb paraules de la Lluïsa Julià, el 2002 va publicar Contraband de llum, l'antologia poètica de Marçal, i que és una primera autoritat quant al personatge i la seva obra, que des del primer moment la maternitat va significar per la Mercè una experiència creativa i vital d'allò més positiva, i que va ser entesa per l'autora com una forma específicament femenina que cal viure amb gaudi i amb passió. Crec no haver tingut mai, va dir, la sensació de cosa sagrada com en el naixement de l'heura. Veus? Ara sí que sóc Mercè Marçal, d'abril, maial, de juny i juliol. L'ocell s'ajoca dins el verd més sol que estressa el tio al pas de la destral. Com vas triar de repartir el meu dol i fer cabana al caliu de la sal? Més ençà i més enllà del bé i del mal, sóc Mercè fosca, a Mercè del teu vol. I, paral·lelament a la seva maternitat, es produeixen, o potser seria més precís dir que es consoliden, una sèrie de canvis en el pensament i en el sentiment més íntims de la Mercè. Terra de Mai, el 1982, és un poemari que significa una primera incursió amb la paraula en el territori fins aleshores silenciat de l'amor entre dones. I el 1984, en el marc de la Universitat Catalana d'Estiu, coneix Fina Vilolés, professora de Filosofia a la Universitat de Barcelona, encara actualment professora titular a la mateixa universitat, que esdevindrà la seva amiga i companya de per vida. Un pacte més enllà, un pacte més enllà, en sai en el desig. Dues dones, un pacte més enllà de sobre una mateixa onada s'emporta la flor natural als Jocs Florals de Barcelona. No ho sabia pas dir. Era nit o de dia que ha estimat un arcatge a la fred de la masia i ha tocat de puntetes amb els cinc dits al cel. I el 1985, amb la germana a l'estrangera, guanya el Premi López Picó. Els ulls de mar altres paraules, noves paraules que eixamplin l'espai, les paraules del menú camí, que ens ascendrem les noves petjades. I l'any 88 publica el poemari Desglàs, que consta de tres parts. Teddy, ombra de presa, i Contraband de llum. I a la primera d'elles, Teddy, que a més d'un plany en record de la mort del seu pare, és una reflexió sobre el sistema patriarcal, sobre un poema en el qual sembla latent una mena d'intuïció, una mena de sentiment premonitori sobre el seu propi esdevenidor. La mort
escatimat sense retop. I de retop a mi, des del fons del mirall que se m'encara clos, no hi va un agatall, em s'hi ha arrapats al coll, els tentacles del món. Sento l'odor del ca i el plany del llum, el galop desbocat de l'hora i el cavall del record que ens calciga, i ja ni cacigall del que foren i el glaç que ens colga cop a cop. No sé sortir d'aquest carrer tallat a sang pel mur on les ombres m'endolen i on estrafaig només ganyotes de penjat. I on em veig, sé que els dies que s'escolen sense donar-nos treva en el tauler marcat de la mort que ens ha fet escaquimat. L'any 1990 rep un altre premi, el Premi Internacional AUI, el Festival d'Anticipació, a París. I en rebre'l fa una mena de declaració de sentiment envers la poesia i envers la seva condició de poeta. Fem joc de nou a l'estranya ruleta i encén caos i finalitza el camí. Per mi, diu, la poesia és una mena de mirall que reflecteix una lluita interior entre aquest ésser entrebancat, polonitzat, mut o parlant a penes una llengua abolida que em clava el passat i l'impuls que m'allibera d'aquesta escena closa mitjançant la paraula. Dansa d'ombres i de màscares que els mots representen, interpreten o juguen quasi sense tractes i sense treva. Lliu els records i tanco la maleta que engoleixi aquest llaç. L'avenç marí que els peixos cursin la boca d'un destí amarinat en aigües de desfeta. Cal que encertem amb l'aire de la sageta la pura i el cor, la fulla i el verí. L'arbre i el cor, la fulla i el verí, i ens fem penyor d'amor a la bestreta. I l'any 1994, amb la seva primera i única incursió al gènere de la novel·la, La passió, segons René Didier, guanya primer el Premi Carlemany i posteriorment el crític a Serra d'Or, el Joan Creixells, i el Prudenci Bertran. L'interès de Marçal envers la poeta René Didier, en qui es va inspirar completament per elaborar el personatge principal de la novel·la, venia de lluny. Durant 10 anys va investigar la figura de Didier, va conèixer el seu biògraf, Jean-Paul Goujon, es va documentar als arxius parisencs, va viatjar a l'illa de Lesbos. Cal dir que Didier, en el seu temps, havia arribat a llogar una casa a Lesbos, mirant de cercar al màxim la petjada de la seva venerada Safo, que, si tant paraules de la Mercè, va ser la primera escriptora coneguda i és una de les més grans poetes de tots els temps. Les 7 caixes de documents, de fotocòpies, de fotografies, de papers de treball que l'elaboració de la novel·la va generar i que es conserven a la Biblioteca Nacional de Catalunya avalen l'energia i la dedicació emprades amb la tasca. Cal que encertem amb l'ai de la sageta l'arbre i el cor, la fulla i el verí. Fem lloc de nou a l'estranya ruleta i encem daus inèdits al camí. La passió, segons René Didier, de difícil classificació entre qualsevol de les variants de la novel·la, no és, però, tampoc una biografia. Serraria, qui cerqués darrere d'aquesta obra, deia la Mercè, una concepció realista de la novel·la o qui volgués trobar una biografia novel·lada de forma convencional. Però sí que hi ha, per damunt de tot, un propòsit narratiu. Diríem, doncs, que aquesta obra és una mena de collage literari, narratiu, que busca reivindicar la figura de René Didier, pseudònim de Pauline Maritain,
una escriptora britànica, londinenca, però que va escriure tota la seva obra en francès, una autora socialment rebutjada, que va morir als 32 anys, alcoholitzada i neuròtica, i que Merce Marc encarna la subversió de l'esperit creatiu femení. Vençudes no ferides a l'arrel i a l'escorça, marcades per l'empremta roent, sense remensa del silenci, del vas, del vas, del vas, del vas. Vençudes no, desposseïdes de l'arrel, o bé closes sense camí, clavades cos endins, de la mirada viva que recorda arrencades en un segrest de sal, rígida camisa de força, dolor fòssil, o sotmeses a llei d'estrangeria arreu. Marcades per l'empremta roent, sense remensa del silenci, el glòs, el glòs, el glòs. Vençudes no, ferides a l'arrel i a les flors. Durant el mateix any, 44, el de la publicació de la novel·la, Merce Marc crea el Comitè d'Escriptores dins el Centre Català del Pen Club, amb l'objectiu de reconstruir la història de la literatura de dones i promocionar la interrelació entre les noves autores. El gener del 95 és anomenada escriptora del mes per la Institució de les Lletres Catalanes i escriu per l'ocasió el text «Qui sóc i per què escric?». Sóc algú, una dona, que escriu. Aquesta frase insinua una única resposta per a la doble pregunta, evidentment, no sóc només això, però l'escriptura ha estat i és, per mi, una activitat vertebradora. Tot i que molt sovint se m'ha fet des de fora la pregunta per què escric, espontàniament a mi se m'ocorre més aviat de preguntar-me per què no escric quan passo gaire temps sense fer-ho. La seva projecció com a autora i com a personatge és cada cop més important, cada cop més significativa, però durant el 1996, quan tenia encara 43 anys, se li diagnostica un càncer. Covava l'ou de la mort blanca sota l'aixella, arran de pit, i cegament allatava l'ombra de l'ala de la nit. No ploris per mi, mare, a punta d'alba. No ploris per mi, mare. Ora el miràs el que deixen a mi. Esborro el rastre travessat a l'ombra. Estàs fent? Mor els dits, cristal de les fulles. El procés cansador va ser ràpid. I segons els testimonis que n'han parlat, la Mercè el va encarar amb enteresa. En el llibre pòstum d'homenatge que per al seu moment se li dedicaria, l'editor i crític literari Isidor Consum deia: «Fou una dona valenta i encara m'esborrona el record d'un dia de setembre de 1996 en una sala reservada del restaurant Pitarra, quan va explicar amb una serenitat que feia posar la pell de gallina la realitat de la malaltia i l'amarga experiència d'un estiu marcat per una doble intervenció quirúrgica molt a tocar d'aquella part del cos que simbolitza l'essència d'una feminitat que va estar l'horitzó i la bandera de la seva vida. D'on es deixeu venir a la dansa de l'herba, a la dansa de l'herba. Malgrat la malaltia,
la seva continuar treballant fins a l'últim moment. I a més de la seva magnífica obra poètica, de la reeixida novel·la de què ja hem parlat, de traduccions, de crítiques literàries, ens va deixar també un recull de proses publicades en el llibre Sota el signe del drac, on diu la seva editora, la Mercè Ibarz, en el pròleg, constitueixen una mena de biografia intel·lectual i creativa de l'autora. Un llibre amb estudis sobre un reguitzell d'escriptores: Colet, René Vivian, Maria Antònia Salvà, Clementina Deriu, Rosa Leveroni, Maria Aurelia Campmany, Helena Valentí, Montse Roig, en un treball que referma la voluntat de reclamar sense defallir una genealogia femenina de la cultura. D'on es baixeu veniu a la dansa de l'herba, a la dansa de l'herba. D'on es baixeu veniu, robeu els balcons i preparem la terra, i preparem la terra. Rebem els balcons, rebem la pluja i sol, rebem la pluja i sol, rebem la pluja i sol, rebem celant l'estel. Perquè hi ha rei l'arbre de la llibre, el 5 de juliol del 1998, als 45 anys. I el 2008, per complir-se una dècada d'aquell traspàs, Josep Maria Sala Valldaura, en un article publicat al diari Avui, deia que Marçal pertanyia al llinatge dels qui fan de la poesia no pas una raó d'estar, sinó una raó de ser. A l'atzar agraeixo tres dones haver nascut dona, classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. S'ha obert la nafra, que no es tanqui, que no em venci cap àncora. Vençuda pels anys i per l'oratge i per la muda, cap cosita enyor com em trobi. Europa, signes per les parquelles, per la mirada enllà, com un desert obert de sobte, en un delir verd, que l'escantalla no calci les estrelles. S'ha obert la nafra, que no es tanqui, sol que m'embranqui, en temps d'hora venuda, pel cor lunar, on tota cosa muda. S'ha obert la nafra, que no es tanqui. Gracias.